els processos de selecció han canviat moltíssim els últims anys perquè s'han incorporat tecnologies avançades i no només això, sinó que també s'han incorporat noves formes de selecció. La intel·ligència artificial s'ha incorporat des de fa relativament poc en els processos de selecció. Un dels exemples que demostra la introducció de la intel·ligència artificial en els processos de selecció serien els chatbots, on a través d'una conversa escrita les empreses utilitzen les respostes que tu dones per fer un primer filtratge segons el perfil que estiguin buscant. Un altre exemple podrien ser les videoconferències automatitzades, on a través d'aquesta gravació s'analitzen les teves competències, la creativitat, també s'analitzen els teus gestos, s'analitzen les expressions microfacials, les teves emocions, i amb això dona molta informació a l'empresa que després utilitza per a aquesta primera fase de selecció. Destacar que la introducció de la intel·ligència artificial és únicament un complement, no substitueix el que pugui fer un reclutador o una reclutadora, sinó que serveix com a complement. La realitat virtual i la realitat augmentada són altres dimensions que també s'estan introduint en els processos de selecció, i és una eina que el que permet és fer entrevistes totalment immersives, val? L'objectiu d'aquesta nova eina tecnològica és que tu, posant-te unes ulleres de realitat virtual, pots viure de forma immersiva diferents escenaris, que permet a l'empresa veure realment com es desenvolupa la persona en un entorn real. Per exemple, quina capacitat té de treballar en equip, d'atenció al client, de resoldre conflictes. Una altra tendència que hi ha actualment en els processos de selecció són les entrevistes virtuals. Aquestes entrevistes poden ser en diferit o en directe. Una entrevista en diferit el que significa és que una empresa t'envia una bateria de preguntes que tu has de respondre, et pots gravar i dona resposta a aquestes preguntes que ja t'ha enviat prèviament l'empresa. I una entrevista en directe es fa a través d'eines com pot ser el Teams, el Google Meet o el Zoom. És com una entrevista tradicional, l'únic que té l'avantatge que realment ho pots fer des de casa amb tota la comoditat del món i sense haver-te de desplaçar. Una altra tendència és el hackathó. El hackathó és un esdeveniment on un grup de persones en un temps limitat han de superar un repte. Normalment en aquests esdeveniments es formen grups multidisciplinars on l'empresa proposa un repte innovador per buscar una solució a un problema i les persones que hi participen han de trobar aquesta resposta. Els avantatges principals de participar en un hackathó és que realment tu pots demostrar a l'empresa quines són les teves habilitats i competències perquè t'està veient com interactues amb un grup de persones que no coneixes. Poden veure realment quina capacitat tens de treballar en equip, com gestiones l'estrès o la pressió per estar en un entorn que tu no controles, solucionant un repte que t'ha proposat l'empresa, posant en pràctica totes aquestes tecnologies innovadores, i així estaràs molt més preparat i preparada per fer front a aquestes noves formes de selecció.